Per contestar aquesta interpel·lació intervendrà la consellera de Presidència, la senyora Elsa Artadi. Bé, gràcies. Gràcies, diputat. Jo també voldria tornar a reiterar per part del Govern de la Generalitat el compromís, gràcies, amb l'erradicació de la violència masclista. Només aquest dilluns passat, fa dos dies, vam haver de tornar a lamentar, en aquest cas a Badalona, i abans em feia referència també al president del Parlament, un nou cas de violència masclista, en aquest cas dintre la parella, el segon d'aquest any, però que s'ha d'afegir un altre cas en l'entorn familiar, un altre cas a nivell social. Hem d'aturar entre tots això, el compromís absolut per part de la Generalitat de Catalunya. Dit això, moltes gràcies, senyor Vidal, per la seva interpel·lació. Crec, segur que després en algunes coses no hi estarem d'acord, però majoritàriament jo diria que sí. Tenim un problema gravíssim a Catalunya amb el Tribunal Constitucional, a un tribunal que hauria de ser intèrpret, àrbitre, si vols, de com s'ha d'aplicar la Constitució, però que en lloc d'això, especialment en els darrers anys, però ja abans, ha sigut una eina recentralitzadora. Una eina recentralitzadora no només de competències, sinó també de voluntats, perquè al final les lleis que aprovem en el Parlament de Catalunya, que aprovem tots els partits polítics en el Parlament de Catalunya, el que fan és mostrar el tipus de país, el tipus de societat, com volem el nostre estat del benestar. I quan això topa amb com es vol l'estat del benestar des del govern espanyol, doncs s'intervé. S'intervé i diu, mira, això que heu decidit els legítims representants del poble de Catalunya, a nosaltres no ens agrada perquè volem un altre model de societat i ens ho carreguem. A més, i no penso entrar en detall en això, a més, el darrer govern del PP converteix el Tribunal Constitucional en un tribunal jurisdiccional, que fins i tot la Comissió de Venècia els ha d'alertar, o es dedica a interpretar les lleis del reglament del nostre Parlament, posant en perill els drets de sufragi passiu i actiu dels nostres diputats. Abans ho recordava, a més, el president del govern té potestat suspensiva, és a dir, no només espera la sentència, sinó que diu, escolta, a més aquesta llei no m'agrada i l'aturo ara mateix. És a dir, des del legislatiu, des de l'executiu espanyol, se li diuen al legislatiu català què pot fer i què no pot fer. Abans recordaves el número de les lleis, 98 recursos d'inconstitucionalitat contra lleis catalanes dels del 79 i, a més, accelerant en els darrers anys, 18 des de l'octubre del 2015. Quin és el compromís del Govern de la Generalitat? Compromís ferm amb el que també van aprovar els grups parlamentaris que donen suport en el Govern, conjuntament amb vostès, a la resolució 312 d'aquesta legislatura, que instava a legislar i governar per tal de restituir les lleis i els decrets socials i ambientals, que també en feia referència, aprovats per la cambra de la passada legislatura del Tribunal Constitucional. I aquí hi ha de tot, i abans també en feia referència. Hi ha lleis que estan suspeses, que en aquest cas la manera, i això ha d'anar cas per cas, és actualitzar i tornar a aprovar, que en alguns casos ho hem fet amb més o menys èxit en funció del tema, o trobar mecanismes alternatius. Hi ha les lleis impugnades. Les lleis impugnades, que moltes són lleis que es van aprovar aquí amb el suport del PSC. La manera més fàcil de totes aquestes lleis impugnades, les quals ara el Govern de Generalitat ha recuperat la capacitat de defensa, és instar que el govern espanyol retiri aquests recursos. Ràpidament es retiren aquests recursos i ja no tenim la suspensió d'aquestes lleis. De tota manera, és evident que el govern de la Generalitat seguirà en la defensa d'aquestes lleis, en les quals moltes són polítiques socials, i així ho recordaves, i crec que tots compartim que és motor de canvi republicà, motor de canvi republicà a través de l'apoderament de la ciutadania, motor de canvi a través de promoure llibertat i igualtat, aquests dos principis bàsics que haurien de ser a la societat i que no hi són. Aleshores, dintre d'aquest àmbit, i una de les primeres tasques que ens encomana el president de la Generalitat i de què n'hem parlat a les sessions de l'executiu, les poques que hem tingut fins ara, és de fer un acte de revisió en quin està tota la normativa suspesa cautelarment o pendent de sentència, i els diferents departaments, i ara em sap greu perquè en realitat parlaré per boca dels altres consellers, què s'ha de fer. Un cas que ens sembla que segurament és dels de primer ordre és la universalització de l'assistència sanitària. Aquí el govern espanyol, a través d'un real decreto ley,
decideix limitar els drets a persones que viuen en territori català, perquè ho decideixen fer també pel territori espanyol. En el seu moment ja el conseller Boi Ruiz es va donar instruccions des del CatSalut que els centres sanitaris que integren el Siscat continuessin garantint la cobertura sanitària. Després això ho transformen amb una instrucció, la 8/2015, que evidentment acaba en contenciós administratiu, no podia ser d'una altra manera. Per protegir-ho, el conseller Comín fa la llei d'universalització de la justícia, de la universalització de la sanitat, que es vota amb el suport del PSC, no del PP i de Ciutadans, que sembla que no hi estan d'acord, i acaba el Constitucional. Un Constitucional, de nou, on el senyor Rajoy decideix que no li agrada com són les polítiques sanitàries a Catalunya, com és la protecció que nosaltres decidim sobre els més vulnerables. Perquè quina és l'actitud que es té de Madrid? No és una actitud de com a mínim heu de garantir tot això, que mira, podria tenir un sentit, que tothom com a mínim faci això, sinó que és al revés. Diu, com a màxim podeu garantir això. I si vosaltres, amb els vostres recursos, amb la voluntat popular que se us dona a través del Parlament de Catalunya i voleu anar més enllà, no, això no ho podeu fer perquè això genera desigualtat. Aquesta és la racionalitat de les institucions de l'Estat espanyol. La consellera Vergés, que agraeixo que més és aquí en aquest moment, ja ho ha expressat en aquests dies que portem ja exercint com a consellers, de seguir garantint aquesta cobertura. Al marge de que la llei estigui suspesa o no, que recentment, evidentment, l'han suspès. Ella ja ha fet aquest compromís, també esperem, perquè seria la manera més ràpida, diguem, que la ministra Montón, que sembla que vol derogar el Reial Decret Llei, realment ho faci així. Altres àmbits. Parlàvem llei del canvi climàtic, llei del canvi climàtic que va ser pionera i que incluïa diferents formes. També incluïa, a part del fracking, que lamentem profundament que se'ns posi aquestes restriccions, ara sembla que el Constitucional es va posicionant per un lloc o per l'altre a diferents territoris, també incluïa l'impost del CO2, un impost que era finalista per uns fons, el Fons Climàtic, Fons de Patrimoni de la Natura, que també em sembla que es va treballar amb vostès, que grava els vehicles en funció de la seva contaminació, amb el principi de qui contamina paga. Aquest ara ja està produït a l'aixecament, des de tributs, des de l'Agència Tributària de Catalunya, estan treballant intensament en la seva implementació, que no serà fàcil, perquè el que no et poden tombar per les urnes, el que no et poden tombar pel Tribunal Constitucional, t'ho tomben per la via pràctica i un cens de vehicles que hauria d'arribar estan tenint problemes per poder fer-ho. Agència de la Protecció Social, que tenim aquí el conseller responsable del desplegament del compliment de la llei. També s'ha aixecat la suspensió, excepte en tres preceptes que en realitat ja els estem exercint en altres àmbits. Relació internacional, la possibilitat d'aplicar quotes o taxes i un precepte que diu les competències que s'adquireixin en el futur també les podran assumir a través de l'agència. Tot això sembla que no es pot fer, però en canvi, des del departament, sí que s'està treballant en l'elaboració dels estatuts d'aquesta agència per poder que pugui tornar a funcionar i donar-hi compliment. Igualtat efectiva d'homes i dones. El mateix cas, hi ha una normativa estatal, quan tu vols anar més enllà, això no pots fer res, perquè se't prohibeix. Se't prohibeix treballar en la prevenció de l'assetjament sexual en l'àmbit laboral. Se't prohibeix obligar que hi hagi plans d'igualtat, que haurien de ser-hi. Aspectes de la responsabilitat sindical. Des de l'ICD i en col·laboració amb els diferents departaments s'hi està treballant amb el Consell de Relacions Laborals de Catalunya. S'hi anirà més enllà treballant amb els sindicats. Hem de veure si a través, i amb això ja hi estem treballant també, del distintiu català d'excel·lència empresarial, que s'ha de posar en vigor, donat com marca la llei, a l'article 35 i que estem treballant amb la consellera Chacón i donat que també parla de mesures adoptades en assetjament sexual, plans d'igualtat, etc. Si per la via aquesta, que no és el de l'obligació, que és el que hauria de ser, però com a mínim de posar un mirall a les empreses, és a dir, quines empreses ho estan fent bé i que no, i que els consumidors puguin votar amb els peus amb quines hi van i quines no, també intentar treballar en aquesta direcció. L'impost de l'audiovisual, que també tenim aquí la consellera de Cultura. Un impost que no tenia cap mena d'inconstitucionalitat, que no compartia cap dels elements de l'IVA, que estava conforme amb totes les normatives europees. Es decideix que no es pot tombar perquè, evidentment, això afecta a certes empreses i, en canvi, el petit consumidor i els fons que han d'anar per promoció cultural no són tan importants.
en aquell moment hi va haver dos problemes. Primera, perquè s'havien recaptat diners i s'havien de... i es van posar per promoció cultural. Aquí han fet un gran esforç, tant l'ISEC com el Departament d'Economia, per poder donar resposta, i el que s'està fent des del Departament de Cultura és treballar amb un avantprojecte de llei nou que doni resposta. Consellera. I ara, quan em toqui el següent torn, continuo amb el tema d'habitatge, que em sembla que més és el que tenim més calent. És el torn de